L'antiga pedrera de l'Aró, utilitzada durant molts d'anys com a abocador, podria passar factura, i mai, millor dit, a les arques municipals. Regenerar aquest espai natural pot suposar un cost de prop de 12 milions d'euros, una despesa totalment inassumible per part del consistori. La denúncia imposada per un veïnat del poble podria obligar l'Ajuntament de l'Aró a fer-se càrrec de buidar, destriar i transportar les tones de residus que s'acumulen sota aquest espai natural. Un treball econòmicament impossible d'assumir per part del consistori. Tot i això, la denúncia no és per contaminació mediambiental. Davall aquestes herbes hi ha enterrades tones de residus de tot tipus. És l'antic abocador del poble, que ara l'Ajuntament es veurà obligat a buidar i a regenerar. Una tasca que podria costar al voltant de 12 milions d'euros. Segons afirma el primer edil, el veïnat va decidir posar la denúncia després de no ser-li concedida la llicència per construir uns xalets. Aquí resulta que se va incomplir el conveni, se va tancar la cantera gerpetesca el 99, una cosa així. El particular no denuncia la situació fins quan, al cap d'un parell d'anys, no sé si el 2002 o el 2003, per part de l'Ajuntament se li denega la construcció d'una sèrie de xalets a la seva finca perquè havia fet una parcel·lació il·legal. Amb tot, l'Ajuntament té clar que no es podrà fer càrrec de tota l'activitat que suposaria regenerar l'antic abocador.